Començarem. Gràcies. Gràcies per venir. Faré un speech introductori i després ja donarem la paraula als finalistes. Debatre és un art. Ho ha sigut des de fa molts anys. Des de Ciceró fins Churchill. Les carreres dels grans homes s'han forjat en els escenaris del debat. El meu discurs serà breu. Protocolari, com les grans ocasions demanen. Un any més s'acaba l'edició de la Societat de Debats. L'han format 41 estudiants de diferents graus i cursos. 17 de primer, 7 de segon i 14 de tercer. D'ADE, Economia, IB, Dret i doble grau. Junts hem parlat d'economia, política, dret, humanitats. Hem analitzat el paper del Banc Central Europeu durant la crisi econòmica. Hem reflexionat sobre la guerra de Síria. Hem aportat dades al tema de la independència de Catalunya. Hem criticat les polítiques europees d'austeritat. Hem argumentat a favor de la legalització de la marihuana. Els estudiants s'han trobat davant de situacions on han hagut de defensar el que no creien. Ells han utilitzat l'oratòria per intentar seduir el contrincant. L'oratòria com a força de convicció. Han persuadit, o com a mínim ho han intentat, mitjançant arguments. Arguments, perquè ni l'oratòria d'alt nivell porta els equips que teniu avui aquí davant vostre a la final. Perquè per guanyar els debats que hem organitzat es necessitava més. Les paraules havien d'estar acompanyades amb dades, informació contrastada i d'anècdotes agradables. Sempre he sentit que el debat és pensament. I aquesta és la seva grandesa. I s'ha vist en aquest format. No hi ha res absolutament cert. Sempre es trobarà una opinió que es posarà en dubte. Hem volgut despertar l'esperit crític i hem polemitzat buscant la raó. El debat és necessari. És més, potser és la nostra ànima amagada. I aquesta és una de les poques oportunitats que s'ofereixen als estudiants de la Universitat Pompeu Fabra per alliberar-la. Adquirir les habilitats necessàries per desenvolupar-la és imprescindible per a la societat del futur. Vull agrair, en nom de l'organització, a tots els estudiants que han participat en aquesta edició per la seva dedicació, esforç i treball al llarg d'aquestes 6 setmanes. També tots els professors de la casa que han col·laborat amb nosaltres i que han format part del jurat. Antoni Duran Sindreu, Jaume Ventura, Xavier Tafonell, Esther Oliveres, Benito Ruñada, Oriol Amat, Guillem López Casasnovas i el degà de la nostra facultat, Vicente Ortún, entre molts d'altres. I sobretot Herminda González, que sense ella això no seria possible. Abans, i ja per acabar, he dit que el debat és pensament. I vull acabar i donar la paraula als dos equips finalistes amb una frase de Ciceró que afirma magníficament: per a l'home instruït, viure és pensar. Moltes gràcies i espero que disfruteu de... Hola, bon dia. Bueno, nosaltres som Realpolític i estem formats, el nostre grup està format per Marc Casanovas, Enric Vila i jo mateix, un servidor, Roger Medina. Nosaltres defensarem la posició en contra de la intervenció estatal. Bé, la llibertat concebuda només quan se sap prèviament que els seus efectes seran positius no és llibertat. Això deia Hayek, economista, filòsof polític i el més gran defensor del liberalisme durant el segle XX. Hayek era un liberal llibertari de l'escola austríaca d'economia, una escola que ha quedat bastant apartada del pensament actual econòmic. La seva fonamentació teòrica va ser l'espontaneïtat del mercat, la no intervenció de l'Estat en cap activitat i la llibertat absoluta desenvolupada a través de la cooperació social. La frase que inaugura aquesta introducció mostra a la perfecció la seva aversió a qualsevol activitat planificada.
És essencial qüestionar els dogmes que ens ofereixen sota els paraigües de models econòmics quantitatius, perquè obliden la part qualitativa, que les fórmules que ens anuncien dia rere dia com a vàlides per a guiar l'economia no ho són, perquè els individus reaccionen de manera molt diferent segons les situacions. El mercat és un sistema de comunicació que proporciona una densa i delicada xarxa d'informacions a través dels quals els preus indiquen els valors dels factors de producció i, conseqüentment, el que és precís produir i el que la societat vol i pot consumir. La importància de garantir un mercat realment lliure, no un corporativisme intervingut com es veu en molts països, sense anar més lluny, aquí a Espanya tenim el que el professor Salamartín anomena el capitalisme del Santiago Bernabéu, fa que els preus dels béns i serveis tinguin el fidel reflex del valor econòmic autèntic. Amb aquesta informació que donen els preus, els empresaris i altres agents que participen de la Divisió Internacional del Treball aconsegueixen un creixement equilibrat. Les crisis succeeixen quan la intervenció estatal distorsiona aquests preus, aquesta informació, el que acaba generant inflació, recessió, bombolles i atur. Per exemple, un tipus d'interès excessivament i artificialment baix fixat per l'Estat i pels bancs centrals desencadena l'eufòria inversora que acaba en una forta crisi econòmica com la vista el 2008. Nosaltres apostem per restringir el paper de l'Estat al màxim, per acabar amb els bancs centrals dirigits per l'Estat i tornar monedes sustentades per actius reals. Des del nostre punt de vista, creiem que el més just és que tothom formi part d'aquest procés de cooperació social que és el mercat. Tothom vulgui desenvolupar allò que els austríacs anomenen la funció empresarial. Perquè si hi ha un recurs que per sort no és limitat en aquest món, aquest no és altre que la innata capacitat humana de crear i d'imaginar. Els planificadors sempre fracassen. Una economia dirigista no pot ser eficient i no acabarà sent justa perquè caurà pel seu propi pes. En el seu llibre Camí cap a la servitud, Hayek ens demostra la impossibilitat total i absoluta de les planificacions centrals. El reduït grup de planificadors que hagin determinat l'activitat econòmica d'una economia concreta, encara que el seu objectiu sigui ben intencionat, seran incapaços d'obtenir i processar la informació necessària per dur a terme la tasca tal com s'espera o de forma eficient. I les conseqüències les coneixem, són devastadores. Els moviments socials solen acusar els polítics com si fossin uns extraterrestres caiguts d'un planeta llunyà que no tenen res a veure amb la societat que regeixen i planifiquen. Davant aquestes demandes, en comptes d'exigir més llibertat individual, es demana més control polític, més planificació i s'intercanvien uns polítics per uns altres, que aquests, comptant amb els mateixos incentius per equivocar-se i la mateixa falta de responsabilitat individual, tornaran a fallar. És a dir, volen apagar l'incendi amb el llançaflames o, dit altrament, volen curar l'alcohòlic donant-li més alcohol. Malgrat tot, les nostres societats segueixen molt intervingudes pel sector públic, les institucions burocràtiques i les regulacions excessives. És per això que nosaltres defensem un món més lliure on l'individu sigui el primer de tot, perquè intervenir és a la llibertat econòmica, el que censurar és a la llibertat d'expressió. Moltes gràcies. Hola, som el grup dels Stratonites i són Pol, Lluís i jo mateix Lluc. Defensarem l'intervenció de l'Estat en l'economia des del punt de vista del gran i reputat economista John Maynard Keynes, 1893-1946, no, 1883-1946, que va ser l'economista britànic més influent del segle XX i les seves idees han tingut una repercussió que ningú podrà oblidar, incloït tots els estudiants que estudien macroeconomia en aquesta universitat. I cal recordar una de les seves màximes. El auge y no la depresión es la hora de la austeridad. Una de les principals novetats del seu pensament és que el sistema de mercat tenia inestabilitats, a diferència del que pensaven els economistes clàssics, i que a curt mig termini no pot garantir la plena ocupació. Keynes i els seus seguidors van destacar el caràcter ascendent de l'oferta agregada i no vertical, en contraposició de la visió clàssica, i també la inestabilitat de la demanda agregada, que prové de xocs en els mercats privats en conseqüència dels baixos de la confiança tant dels inversors com els consumidors. Tot i que aquí no podem exposar amb amplitud tot el seu model macroeconòmic, ho podem fer a través d'una paràbola. La paràbola d'una cooperativa de cangurs, i no cangurs animals, sinó pares que cuiden de fills. Als Estats Units, a Capitol Hill, els treballadors del Congrés dels Estats Units van decidir muntar una cooperativa de pares, una cooperativa per cuidar els fills d'uns als altres. El problema era com assegurar-se que tothom complia la part que li corresponia com a cangur. La cooperativa va utilitzar cupons. Cada parella rebia 20 cupons vàlids per mitja hora que li corresponia com a cangur. I s'esperava que si volien anar-se'n de la cooperativa entreguessin el mateix nombre de cupons. Bé,
hi havia al voltant de 150 parelles, per tant la probabilitat de trobar un altre pare que volgués cuidar dels fills era molt alta. De mitjana, però les parelles intentaven tenir un mínim de cupons per emergències. Llavors què va passar? Que les parelles que tenien pocs cupons eren reticents a sortir fins que haguessin augmentat les seves provisions de cupons. Però justament al haver-hi moltes parelles reticents a sortir, les oportunitats d'adquirir cupons escassejaven. El volum de cangurs de la cooperativa va caure estrepitosament. Van entrar en una depressió, la depressió de la cooperativa de cangurs. Al intentar aconseguir un superàvit de cupons, no contractes cangurs. Però llavors algú deixa de rebre aquests cupons que havia rebut i també decideix no contractar per aconseguir el seu hàbit de cupons. Llavors, com es pot solucionar el problema? Doncs molt fàcil, és tan fàcil que sembla fer trampa. Només fa falta generar més cupons i donar-los als pares perquè aquests tinguin les reserves que volien i segueixin gastant. Però què passa quan aquests no segueixen gastant els cupons? Els guarden sempre com a reserves o algun tipus de mecanisme necessari perquè arribin aquests cupons no funciona correctament? Bé, que llavors és necessari un agent extern en el qual gasti. I si aquestes diverses cooperatives de cupons, no totes poden tenir superàvit de cupons. Hi ha d'haver un agent extern. Aquest agent extern seria una intervenció, un estat. A l'economia d'avui no són pares que busquen fills, altres pares perquè els cuidin els fills, ni cupons. Són gent que té famílies, que ha de portar un plat a taula, que ha de pagar els seus deutes, etc. i negocis. Què passa quan hi ha una caiguda de la confiança inversora i dels consumidors? Doncs que no hi ha una despesa. I aquí és quan l'Estat necessita intentar fer política tant fiscal com monetària per intentar estabilitzar la demanda agregada. I que creiem que això és l'essència d'una economia estable. I sí, és important la llibertat. Quanta llibertat ha donat Keynes a totes les persones de no patir de les conseqüències de quedar-se aturat, de no pagar els seus deutes, de no portar un plat a taula. I també cal recordar la llibertat de Hayek, que va dir que per ell era millor una dictadura liberal que una democràcia no liberal, donant suport al govern d'Augusto Pinochet. Moltes gràcies. Hola, primer de tot, bon dia. Ens agradaria començar desmentint certs mites que hi ha de l'Estat i el mercat. És una fal·làcia que visquem en una societat en què l'Estat està indefens davant del mercat. És una gran fal·làcia alimentada per molts sectors que els interessa. Que els interessa que hi hagi aquesta idea de que l'Estat està controlat i que el mercat ho domina tot. Per exemple, podrem començar per citant algun exemple d'un sector altament intervingut, el sector monetari. Un sector que està uniformement intervingut a tot el món. Els ciutadans estan obligats a acceptar el diner que l'Estat ens imposa a través de lleis anomenades de curs forçós. Si els estats pacten que ens convé emprar euros, no tinc cap més remei que fer servir els euros per pagar les meves transaccions. Això, inequívocament, imposa que hi hagi un organisme encarregat de supervisar la quantitat monetària en circulació i fer estimacions sobre si convé augmentar-lo i disminuir-lo, com seria el cas del Banc Central, de la Reserva Federal dels Estats Units, etc. Un sector tan important com el monetari, sobre els mecanismes que decidim emprar en la societat que ens hi vivim cada dia, no pot estar decidit per un sector per uns sectors, per uns governs, per uns poques persones que poden estar totalment allunyades de la realitat. No pot ser que si de cop i volta el Banc Central Europeu decideix que els meus estalvis valen un 10% menys del que valien anteriorment, no pot ser. Hem de tornar a sectors, hem de tornar a valors que ens diguin què valen els nostres diners en qualsevol moment. El patró seria la gran solució a això. És tot l'or que tenim, és un or, és un metall preciós, té un gran valor i podríem deixar els diners en aquest, sotseguint aquest concepte. No podem deixar una cosa tan important com els diners a la lliure elecció d'uns pocs. Bé, abans de començar sobre parlar del patró or o d'altres, ens agradaria analitzar dos períodes històrics. El període de l'edat d'or del capitalisme i després un altre període anomenat el consens de Washington, del 81 al 2008. Si ens pots posar, sisplau, la segona.
la segona. La segona diapositiva. És aquest PowerPoint, però és la segona diapositiva de PowerPoint. Vale, aquí podem veure dos períodes. El període de l'edat d'or del capitalisme, 1951-1973, són al voltant de 27 anys, crec. I després 1981-2008, consens de Washington, 24 anys. En aquest últim període, el consens de Washington, hi va haver moltes reformes pro mercat, especialment als anys 80 i anys 90. I aquesta era l'ideologia imperant. Es van dur moltes reformes d'aquest tipus, especialment a Sud-amèrica. Durant l'edat d'or del capitalisme, podem comparar les dades d'aquests dos períodes. Justament durant aquesta època hi va haver una intervenció de l'Estat bastant significativa i el keynesianisme va passar a ser la política econòmica dels Estats Units quan es va instaurar el Center of Economic Affairs. I podem comparar les tasses de creixement global i les tasses d'inflació global. Les tasses d'inflació són una mica lleugerament més altes, mentre que l'atur és més baix, i també podem comparar l'atur als Estats Units, a França, a Alemanya i a Gran Bretanya, les mitjanes durant aquests dos períodes, i podem veure que uns són molt més baixos que els altres. Això és perquè hi havia una entitat estabilitzadora, que controlés el nivell de demanda agregada i no que depengués de la confiança i d'expectatives d'inversors o consumidors que a vegades poden tenir pànics o es poden esvair en un no-res. I després, per comentar el patró or, és curiós el cas del patró or. Ara, avui dia, quasi bé ningú accepta el patró or. En el patró or, els països que van deixar el patró or en la Gran Depressió, els primers que els van deixar són els que es van recuperar especialment més ràpid. El patró or porta els problemes, també. És una oferta monetària fixa. Això implica que tot l'ajust s'ha de donar a través dels preus relatius, especialment salaris. I aquests, tenim una àmplia literatura nou keynesiana, que aquí, especialment en aquesta universitat, hi ha bastants autors, sobre rigideses nominals. Els salaris nominals són especialment rígids a la baixa i no es pot donar aquest ajust. I l'ajust es dona amb els nivells d'atur i amb espirals deflacionàries. I és per això que quasi bé, bueno, de fet, tots els països han abandonat el patró or i és una opció bastant sàvia, per no dir que el patró or no és una opció precisament sensata. Bueno, ja que sou partidaris de que hi hagi un òrgan burocràtic i institucionalitzat que reguli la política monetària, nosaltres volíem complementar o afegir i intentar rebatre la teoria que és millor que hi hagi un òrgan regulador de la política monetària, fent servir una teoria que va ben anunciar primer Ludwig von Mises i seguidament Hayek, dos dels grans pensadors de l'escola austríaca. I bueno, per fer-ho, primer de tot haurem d'entendre el tipus d'interès que, com molt bé tots sabeu d'aquí, el tipus d'interès en una economia hi ha estalviadors inversors i que cadascú proposa, i, o sigui, hi ha gent que necessita consumir i hi ha gent que necessita produir. I aleshores, si vull estalviar o invertir a X anys i el tipus d'interès és Y, he de decidir si em compensa o no aportar capital. Entenent la teoria del tipus d'interès com allò que jo demanaré per privar-me de consumir avui a canvi de cedir una determinada inversió a un període determinat. Doncs, com aquí veiem, bueno, a llarg termini els interessos són més baixos i en canvi a llarg termini els interessos tendeixen a ser més alts perquè el període del qual et prives tu de disposar dels teus estalvis és més elevat. Tenint en compte aquesta activitat, poden sorgir algunes activitats com per exemple les que donen a terme els bancs privats o comercials actuals, que es produeix un fenomen que s'anomena descoordinació de desplaçaments, en castellà es tradueix com a descalce de plazos, i aquí ho podem veure molt bé. En la primera imatge tenim el balanç d'Iberdrola, una empresa energètica espanyola, i en el segon tenim el de Santander. Com veiem, els passius
d'Iberdrola a curt termini es poden cobrir amb els actius a curt termini, mentre que el Banc de Santander, això són gràfiques de la situació del balanç abans de la crisi, els passius a curt termini són enormement superiors als actius a curt termini, cosa que faria que en una situació de mercat normal, sense cap mena de privilegi estatal, el Banc de Santander hauria d'entrar en una suspensió de pagaments. Com és que la majoria de bancs tenen aquest balanç de situació i segueixen concedint préstecs, segueixen fent tot un seguit d'activitats bancàries per les quals existeixen? La resposta és perquè existeix un monopoli monetari anomenat Banc Central. En molts estats hi ha un Banc Central que privilegia la banca i aleshores concedeix préstecs al Banc Central amb molt, perdó, als bancs comercials a molt baix tipus d'interès. I aleshores aquests els bancs els bancs s'endeuten a molt curt termini i fan inversions a llarg termini. Ho hem pogut veure bastant amb aquesta crisi, on els bancs s'endeutaven a molt curt termini i en canvi concedint hipoteques a 30 anys, una operació totalment suïcida perquè posa molt en escac les seves pròpies finances. I aleshores el refinançament és necessari i constant, tenint en compte que els actius estan invertits a molt llarg termini i fins al cap de molt temps no es cobraran aquestes inversions que es fan. El patró limitaria aquesta capacitat d'impressió monetària que poden realitzar els bancs centrals a costa dels estalvis dels estalviadors, perquè el fet d'imprimir en excés provocaria inflació, etcètera, etcètera, etcètera. I aleshores, tota aquesta impressió monetària privilegia la banca. Què passa? Du a terme aquestes operacions suïcides, com hem dit, d'invertir en molt llarg termini i s'endeuta a curt termini i aleshores posa totalment en escac les finances, les seves pròpies finances, i sobretot després els estats sortiran a rescatar aquestes entitats perquè moltes entitats es fan molt grans i entren a l'anomenada llista d'entitats sistèmiques. I si una entitat és sistèmica, tard o d'hora justificarà que aquesta entitat no ha de caure. Per tant, tindrem aquesta tan demanada i bona intervenció del sector públic ajudant a les entitats en detriment de serveis socials, etcètera, etcètera, etcètera. I nosaltres creiem fermament que aquest privilegi que otorga la banca central és un privilegi que per res del món es mereixen els bancs privats, i nosaltres creiem que haurien de fer inversions adequades, fer inversions amb criteri i no cometre operacions suïcides amb aquests balanços tan descoordinats. Bé. Sobre aquesta teoria, la teoria austríaca del cicle. Té diversos errors, tant teòrics com empírics, erronis. Friedman, un autor no precisament gaire lluny de la posició ideològica de Hayek, va decidir fer un estudi sobre això. Segons els austríacs, els processos d'expansió creditícia artificial estan lligats amb les recessions i depressions econòmiques. Per tant, hi hauria d'haver algun tipus de connexió entre el tamany de l'expansió i la recessió. Justament Friedman va intentar trobar algun tipus de correlació o causalitat entre l'expansió i la recessió. No en va trobar cap. Després, també hi ha un altre problema, i és que si saben que aquests processos d'inversió al final no seran rendibles, no es donaran, no passa un simple test d'expectatives no racionals, sinó adaptatives, una i una altra vegada. Per què els inversors llavors fan aquestes inversions? Hem de pressuposar que el treballador mitjà no sap macroeconomia, i si el treballador mitjà no sap macroeconomia, no pot saber i no pot conèixer totes les teories que l'abarquen. Per tant, nosaltres creiem fermament que la major part dels agents econòmics, siguin públics, privats, etc., no tenen un coneixement tan exhaustiu de l'economia. Això és el que la llegenda urbana bastant extensa, el capitalisme té cicles i cada any una crisi és innecessària. De fet, Hayek parlava, entenia les crisis com un període de depuració de males inversions, i Hayek creia que la intervenció de l'Estat en les crisis l'únic que feia era augmentar aquest període, augmentar, diguem, fer que la ferida es fes més gran i impedir que totes aquestes inversions mal fetes provocades per una expansió artificial del crèdit i de manera que generava una il·lusió monetària totalment desbocada,
Creia que la intervenció era intentar curar el malalt, però el malalt ja estava perdut, era impossible, i aleshores el fet de la intervenció és no deixar que es depuri les inversions, no deixar que reestructuri l'estructura productiva de cada economia, no deixar que els treballadors es recol·loquin cap a sectors més productius, com per exemple la gran mà d'obra que es dedicava al sector de la construcció espanyol, s'ha de reestructurar, no pot ser que el 20% d'una economia estigui fixada tot en el sector de la construcció, i això va ser gran culpa de, en gran part, a les caixes d'estalvi, que eren organismes totalment públics, que hi havia polítics al darrere, i aleshores per guanyar vots, bàsicament el que es feia és concedien crèdits per fer obres faraòniques, la bombolla d'obra civil, la bombolla d'obra pública, la bombolla immobiliària. Aquí a Espanya hem tingut moltes bombolles que tenen a veure amb la construcció, i aleshores totes aquestes inversions s'han de depurar, les constructores han de quebrar, i tota la, i Espanya ha d'intentar crear una demanda forta, una demanda que creï un valor afegit i crear una altra estructura productiva, perquè la que tenia abans ha quedat totalment caducada. Bé, de fet, hi ha un problema amb que el treballador mitjà no sap macroeconomia. De fet, els mercats financers i la majoria de l'economia preveu i actua correctament quan el Banc Central fa anuncis de baixades de tipus d'interès o altres tipus de polítiques. No depèn de que el treballador mitjà sàpiga macroeconomia. I segon, és curiós, Hayek era agnòstic. Però justament això és una teoria del pecat original. Ens hem de flagel·lar una i una altra vegada en la recessió pels pecats que hem comès durant l'expansió. I no és aquest el problema. El problema és una falta de demanda agregada i despesa. A l'economia han sigut afectats tots els sectors, absolutament cada un d'ells, i no és possible que cada un d'ells sigui insostenible. Només uns pocs ho eren. I per tant, aquest tipus d'efecte contagi ha de ser evitat. Canviant una mica de tema, el keynesianisme proclama que en les crisis periòdiques que es dona al capitalisme, l'Estat ha d'intervenir per fer despesa pública per tal d'incrementar la demanda agregada i compensar la baixada del consum i de la inversió. I se suposa que així que crearà més activitat econòmica, i etc. Però aquest mecanisme és limitat. Els estats, els diners no plouen. Els estats no poden gastar, endeutar-se i fer dèficit eternament. Actualment els estats, molts europeus i d'altres llocs del món, estan arribant a unes ràtios del 100% de deute sobre el PIB. Per tant, entenem que el keynesianisme pot tindre un cert marge de maniobra a curt termini, però un cop han arribat a certs nivells de deute, no poden seguir fent-ho. Tenim un estudi que ara sí ens el posen... la primera, crec que és, o la tercera, que mostra que han fet uns reputats economistes de Harvard, que són Rogoff i Kenneth, que demostren i han arribat a la conclusió que els estats que arriben a una ràtio del més del 90% del PIB no creixen ni són capaços de mantenir un creixement sostingut i durador. I es veu clarament aquí el gràfic com els països que menys deute tenen per baix del 30% creixen bastant més, i com els que passen del 90% fins i tot o decreixen o creixen uns nivells molt més baixos. Per tant, l'Estat no pot endeutar-se, no pot continuar així eternament, i arribat a un límit no n'hi ha més, no es pot. És curiós perquè en el mateix estudi de Reinhard i Rogoff els hi van trobar un error estadístic. El tall del 90% era fals. Tot i així, sí, hi ha una relació de diversos estudis addicionals que troben una correlació entre creixement i deute, però aquesta correlació no prova causalitat. És a dir, els països que s'endeuten més creixen menys, o creixen menys i després s'endeuten més, com sembla ser el cas de tots els països de l'eurozona. I un altre problema sobre analitzar països de l'eurozona és la seva falta de sobirania monetària, degut a estar lligats a una zona monetària no òptima i que no pot respondre a les seves necessitats monetàries. Responc. Has dit que no prova causalitat. És bastant lògic pensar que quan un estat arriba a cert nivell de deute, els interessos cada vegada són majors, s'entra en una espiral de deute, i si segueixen fent dèficit cada vegada hauran de pagar més interessos. I per tant, és bastant lògic pensar que molta part del seu creixement haurà d'anar dedicat a pagar els interessos del deute, i per tant és
és bastant lògic pensar que no podrà incrementar la seva estructura productiva ni podran créixer sostingudament. Si estan dedicant percentatges molt alts del PIB a pagar el deute, allò no podrà anar encarat a créixer. Per tant, és bastant lògic pensar això i els estudis són bastant concloents, encara que els hagin trobat un error de càlcul. Permeti'm, abans de continuar... Si no t'importa, mira el motor. Bueno, puc... A veure... Que l'Estat ha de reduir el seu dèficit, es pot entendre. Però, i si hi ha dues coses que m'agradaria recalcar. La primera és que el Banc Central, cosa que l'Eurozona no es pot fer, però bueno, com als Estats Units, per exemple, el Banc Central pot comprar bons de l'Estat. O sigui que el gran dèficit que es pugui tenir sempre es pot mitigar. Si els mercats no volen comprar deute, hi ha un prestamista en última instància. I després... A vegades, les inversions poden servir per reduir el dèficit. Un exemple, podem posar l'exemple de la construcció a Espanya. Aquí a Espanya, la bombolla immobiliària, bueno, les cases es van fer fatal. La majoria de les cases que s'han construït als anys 2000 són molt poc eficients energèticament. La calor s'escapa per tots costats. Si hi hagués una inversió pública perquè tots els aturats de la construcció es dediquessin a reformar les cases perquè tinguessin una eficiència energètica superior, què passaria? Doncs que la despesa energètica seria molt inferior al dèficit comercial amb els altres països per importar energia seria inferior i, per tant, el dèficit també seria inferior. Permetem contestar això. Hi ha hagut inversió pública. El plan E, què va ser? 50.000 milions d'euros gastats ha millorat l'economia, la inversió pública no sempre és bona. I ara, si em permet posar la gràfica que han mostrat abans de la comparativa entre taules... No, de la seva gràfica. La de Keynes. Aquesta mateixa. Com molt bé dit abans el meu company, els diners no cauen del cel. S'han d'invertir, o sigui, s'han de demanar préstecs que estan controlats per un banc central que pot canviar el tipus d'interès. També s'ha dit que per tant, trobem arriben diners, s'inverteix en economia i funciona. La festa s'ha de pagar en algun dia. La festa s'ha de pagar en algun moment i el llarg plaç arriba. Aquí trobem les conseqüències de gastar sense pensar en les conseqüències futures i ho trobem aquí. Passem d'uns percentatges d'atur molt baixos a uns percentatges que fan por. S'ha d'invertir amb rigor i pensant en el llarg plaç. No pot ser que a un economista que vostès defensen digui que en el llarg plaç tots estarem morts i que per tant no importa endeutar-se. S'ha de fer economia política amb aquests pensaments? Creiem que no. Sí. Bé, de fet, m'agradaria tornar a recordar la màxima de Keynes de la qual he citat a la introducció. El auge y no la depresión es la hora de la austeridad. Durant aquí no serveix dir, oh, però després van arribar els anys 70 i les coses van anar gaire malament. No, perquè aquestes dades són mitjanes de períodes de 20 i pocs anys. Per tant, aquí sí que hi ha llarg termini i es poden comparar les polítiques que es van fer en cada període. I segon, el keynesianisme no sempre diu despesa pública, augmenteu la despesa pública. Diu que hi ha d'haver unes balances del govern cíclicament ajustades. És a dir, en la depressió no és el moment de l'austeritat, sinó en el creixement econòmic, que és el moment de l'austeritat. I justament l'economista Gunnar Myrdal, que justament li van donar el Premi Nobel el 1974 amb Hayek, va abogar justament per això en el seu país d'origen, posant una emenda constitucional per ajustar els balanços de l'Estat d'aquesta manera. Bé, jo volia dir que sí que és cert que Keynes deia que en els moments d'austeritat no són els moments de depressió, però no hem d'oblidar que tots els governs agafen la ideologia keynesiana tan sols quan els interessa. Què vol dir això? Això vol dir que en moments de boom, xec i pago i gasto, i en moments de depressió, xec, boom, pago i gasto. Tenint en compte que la política keynesiana també diu que, òbviament, en temps de gran boom econòmic és el moment de baixar impostos i és el moment d'estalviar, perdó, és el moment de pujar impostos i és el moment de no fer una despesa pública agressiva, els governs, ja que no han fet ja que no han seguit la teoria keynesiana al peu de la lletra, tal i com Keynes deia en els moments de boom,
És necessari i és coherent pensar que si han gastat en el moment de boom i segueixen gastant ara, en algun moment s'haurà de parar de gastar perquè el dèficit i el deute es facin sostenibles. Si no han exercit una política keynesiana correcta en base a tota la ideologia que Keynes plantejava, les ideologies mixtes mai acabaran d'agafar bé, perquè gastar i gastar i gastar en el boom i gastar en la depressió mai és quelcom correcte. I en aquest sentit nosaltres creiem que, malgrat que el keynesianisme no és el que nosaltres defensem, nosaltres creiem que, tot i així, les polítiques que s'han dut a terme en molts estats no han estat estrictament keynesianes pel fet aquest que durant el boom econòmic no s'ha fet el que Keynes deia. Bé, nosaltres defensem a Keynes i si són polítiques no keynesianes, quin problema hi hauria llavors? L'altre és que això no té cap problema, ja que pots crear una enmenda constitucional que obligui a tenir dèficits cíclicament ajustats, com ha fet Gunnar Myrdal al seu país natal. Bé, jo volia remarcar el fet que la inversió de l'Estat en certs aspectes és necessària. Per exemple, la inversió en infraestructures per construir una carretera, per construir un port, si deixes actuar lliure mercat, els diferents agents no s'arriben a posar d'acord de com desenvolupar això. O sigui, el desenvolupament, per exemple, el corredor del Mediterrani, si s'han de posar d'acord les diferents ciutats, els diferents empresaris, per veure qui paga cada part, potser s'arriba a desenvolupar, però el desenvolupament és molt més lent i en aquest sentit es necessita una inversió de l'Estat. Nosaltres no defensem que no hi hagi estat i que el lliure mercat decideixi per on ha d'anar la carretera. L'Estat ha de ser-hi, ha de garantir les... No som anarcocapitalistes, només som liberals. Hem de gastar, l'Estat ha d'estar allà per controlar. Però què farem en un país que ja hi ha carreteres? Què farem? Volarem la carretera i la tornarem a construir perquè, mira, és despesa pública, estem generant inversió. S'han de fer inversions amb cap, no podem citar com aquella frase de Krugman, conegut neokeynesià: una invasió alienígena aniria molt bé als Estats Units perquè s'incrementaria la despesa militar i l'economia es reactivaria. S'ha de gastar però amb cap i deixant que el lliure mercat i les persones decideixin on és millor, no que uns pocs polítics que estan allunyats de la realitat decideixin per on ha d'anar l'economia. Bé, la despesa pública, de fet, no té per què ser una càrrega al deute públic. La despesa pública pot arribar a reduir el deute públic. De fet, hi ha moltes infraestructures, especialment bastant utilitzades, que no estan gaire ben mantenides. Si aquestes s'arreglen avui, cert, hi haurà dèficits públics. Si s'arreglen demà, cert, hi haurà dèficits públics, però majors, ja que aquestes es deterioren. I per tant, arreglar-les avui i utilitzar aquests projectes per estímuls fiscals no només és efectiu i és un bon control de la demanda agregada, sinó que a més no porta problemes de deute públic. No, nosaltres en cap moment no hem dit que l'Estat no hagi de construir ni reparar carreteres, és evident que ho ha de fer. I és evident que ha de subministrar certs serveis que no pot subministrar ningú més, com pot ser el sistema judicial o com pot ser la policia i els bombers. El que estem dient és que l'Estat no pot ficar-se en assumptes, com per exemple la banca, rescatar la banca. Quins incentius donen? És a dir, el keynesianisme quasi que reinventa el capitalisme. Jo tenia entès que el capitalista, el que posava els diners, un banc, assumia un risc i si la cosa anava bé s'emportava els beneficis i si la cosa anava malament doncs assumia les seves responsabilitats. Què fa el keynesianisme? Bueno, si la cosa va bé, deixem que els bancs se privatitzin el seu benefici i si la cosa va malament, anirem a rescatar-los i per tant podran seguir fent inversions especulatives a curt termini eternament perquè nosaltres estarem allí per salvar-los. És això, que no volem crear incentius perversos de que qualsevol persona pot, bueno, les grans entitats financeres sobretot, pot fer el que els doni la gana perquè després l'Estat anirà a salvar-los. Això no és capitalisme i això no és just. Sabeu què passa quan no rescaten els bancs? Gran depressió, caiguda del PIB d'un 25% als Estats Units. 1907, pànic de 1907. Quan encara no hi havia la Reserva Federal, els pànics eren constants. La banca privada, que no depenia de ningú, no tenia una autoritat central que els controlés, doncs es dedicaven a imprimir diners, igual com vosaltres critiqueu el Banc Central, també ho feien la banca privada, i causava pànics i el pitjor de tot, en moments crítics com la Gran Depressió,
s'enfonsava un banc, s'enfonsava l'assegurança de l'asseguradora del banc, s'enfonsaven els accionistes de l'asseguradora, que casualment eren un altre banc, i al final s'enfonsa tota l'economia. Per tant, home, hi ha un risc moral molt important en el fet de rescatar els bancs, però no estem aquí per discutir de moral, sinó d'economia, i tenir, podem calcular que en dues crisis bastant semblants com són la del 29 i la del 2008, en un el PIB va caure molt més que en l'altre. En un dels pitjors països, els països més afectats per la crisi, com a Espanya, el PIB no ha arribat a caure en total ni un 10%. Vull dir, ho ha fet prou bé, en comparació. Quan parlem de rescatar els bancs, hem de tenir present que no l'única manera que existeix, no és l'única manera que existeix de rescatar els bancs, no és injectar diner públic, allò que en anglès s'anomena el bailout. També podem fer allò que s'anomena bail-in, que és un rescat intern entre creditors, deutors i agents privats, sense que hi hagi cap interferència estatal. És a dir, podem capitalitzar el deute i que aquells creditors passin a ser els propietaris de la institució bancària. I jo crec que això seria una millor solució, perquè, com has dit tu, en el risc moral en el qual s'entra els bancs, és allò, l'expressió anglesa que s'anomena too big to fail, és a dir, bancs massa grans per caure, saben perfectament que facin el que facin, facin les inversions que duguin a terme, s'arrisquin, etcètera, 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 sempre hi haurà un estat, sempre hi haurà un buròcrata que li subministrarà la liquiditat necessària per reestructurar els seus deutes, per recuperar les seves inversions, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, ja no és un problema de keynesianisme o liberalisme hayekià, sinó que és un problema de el risc, o sigui, el risc social, o sigui, tots aquests diners que es destinen a capitalitzar la banca, sense anar més lluny a Espanya, han sigut quasi 50.000 milions d'euros, tots aquests calés que s'han destinat allà es podrien haver destinat cap a altres sectors, perquè en moments de depressió són més necessaris, i aleshores nosaltres creiem que aquest rescat intern entre agents privats per capitalitzar la banca de nou seria, a part de més just, també creiem que seria un assumpte que quedaria entre creditors i deutors, sense que s'hi hagi de posar l'Estat per davant. Abans, continuant amb el que deia el meu company, ens trobem un clar exemple d'una mala regulació bancària quan l'Estat i els bancs van a l'una i no segueixen i segueixen els seus propis interessos, són les preferents. No estem, sabem, el problema dels preferents, la gran desgràcia que ha suposat això, no estem obviant la responsabilitat de certs mercats financers i de certs bancs que van actuar irresponsablement, però no estem, tampoc estem obviant la responsabilitat que van tenir els reguladors de Basilea II. Per explicar-ho, els bancs estaven obligats a tenir 2 euros de capital per cada 100 euros que coincidissin com a crèdit. Això va fer que durant el boom immobiliari, cada vegada que un banc volia ampliar el seu negoci i deixar més diners a les immobiliàries i a les constructores, cada vegada que prestaven 100, havien de tenir de 2 euros al capital. La forma natural d'obtenir més capital és a base que els propietaris posin més diners. Però a Espanya teníem un gran problema, les caixes d'estalvi. Les caixes no tenien socis capitalistes, de manera que no podien adoptar ampliacions de capital. I aleshores van haver d'emetre participacions preferents per satisfer la regulació de Basilea II, que fixava unes ràtios determinades de capital que s'havien de complir. Quan va esclatar la bombolla immobiliària, els reguladors de Basilea van imposar als bancs i caixes espanyols augmentar els requisits de capital del 2 al 7% primer i després al 8%. És per això que totes les caixes van començar a emetre participacions preferents de forma massiva per aconseguir les ràtios de capital imposades a Basilea. Una regulació d'unes persones fora de l'economia real, fora de l'economia que pateixen les persones, van imposar unes taxes. No estem dient que els bancs no van actuar malament, però si no hi haguessin hagut aquestes limitacions que formaven part d'altres economies més àmplies, potser no haguessin tingut el problema de les preferents i no ens haguessin trobat amb els casos dramàtics que ens trobem avui en dia. Bé, primer m'agradaria tocar el tema de deixar que els deutors i els creditors solucionin les coses tots solets, com bons amics. I després, el tema de les preferents. Hi ha un cas històric on vam deixar que se solucionessin tot entre amiguets. La Gran Depressió. Durant aquesta, podem, de l'anàlisi de A Monetary History of the United States, de Milton Friedman i Anna Swartz, podem veure la massa d'un dòlar, de cada 3 dòlars, només en quedava un, després de la Gran Depressió. De cada 3 bancs comercials, només en quedava un. Aquest va ser un mecanisme de propagació molt important perquè tot aquest problema afectés a l'economia general dels Estats Units i es donés la Gran Depressió. Després, sobre les preferents. Sí, és cert, es podien fer servir com a col·lateral, però aquestes
hi havia unes altres regulacions que implicaven certs nivells de coneixement dels mercats, de mercats i economia financera per part dels que compressin aquest tipus d'actius. I aquestes regulacions no van ser precisament respectades. Una altra obsessió del keynesianisme és la plena ocupació, cosa que és bastant comprensible, no? Tothom volem que la gent tingui feina i estigui bé. Però si la recepta per aconseguir la plena ocupació és crear llocs de treball ficticis, com ha comentat el meu company, el plan de fer forats i tornar-los a tapar a carrers que no necessitaven, doncs potser no cal. Què volem? Què volem? Que la força el capital humà, els treballadors, estiguin empleats, però estiguin empleats en coses improductives que no fan cap bé a la societat. I no m'agradaria ser demagògic, però citaré un exemple de la URSS. Hi havia pleno empleo, però hi havia gent que es dedicava a ficar el cafè, sucre al cafè a la gent perquè així, bueno, tenien feina, però és productiu això realment? És productiu fer forats, tornar-los a tapar? És productiu que, no sé, està cobrant per fer coses que no necessitem realment? Jo crec que el mercat assigna molt millors recursos i fa que a causa de la competència i totes aquestes coses els treballadors fan feines que realment són productives i realment aporten alguna cosa. I també ha d'haver un atur constant, encara que es vagi renovant, perquè necessitem un mercat laboral dinàmic i que hi hagi uns percentatges d'atur per tal de poder anar intercanviant i que les coses funcionin millor. Per tant, no entenem això, aquesta obsessió del keynesianisme, i proposem que és molt millor que el mercat se reguli sol. No considereu que és una obsessió tornar al patró or? En fi, hi ha moltes inversions que només les pot fer l'Estat i que són realment molt productives. He posat l'exemple de les reformes a les cases habitades, evidentment, per aconseguir una més alta eficiència energètica. I he donat l'exemple de les infraestructures del corredor mediterrani, que no es pot posar d'acord totes les ciutats des de Múrcia fins a Tolosa. Però la cosa és que, sobretot en mercats, suposo que vosaltres esteu a favor de que els mercats tendeixin a ser perfectament competitius. Hi ha un problema. En els mercats perfectament competitius, les empreses produeixen a cost marginal o un preu que tendeix al cost marginal. Què passa? Que no poden invertir, perquè si una empresa ha d'im... La innovació, els beneficis de la innovació tenen un cost, tenen un temps en el que aquests diners s'han perdut. I llavors, doncs, aquesta empresa ha perdut avantatge respecte a les altres. Llavors les altres se la trauran del damunt. No es pot innovar deixant-ho tot en un mercat perfectament competitiu. L'Estat ha de posar unes normes, ha de dir, en certa manera, que si han d'invertir, doncs que inverteixin tots el mateix a la vegada. I això només es pot fer doncs recaptant els impostos a tothom i fent inversions que, home, sí, plans E, es poden dedicar a fer tonteries, però jo crec que veient el desastre que va ser, el propi Keynes es revolcaria a la seva tomba. No es tracta de destruir, trencar vidres per tornar-los a posar. Això ni tan sols el mateix Keynes ho pensava. És un despropòsit. Però hi ha moltes inversions que es poden fer i que representen un augment de la productivitat brutal que el mercat no pot fer perquè, pobret, no és que... Molt bé que el sistema de preus permet que es coordinin un parell de persones que no es coneixen. Però per algunes coses hi ha un risc molt important de que el benefici individual no sigui el benefici social. I aquí tenim l'exemple de les externalitats. A mi em pot convenir, contaminar, i si l'altre doncs no pot fer res, doncs no pot impedir-ho, és el seu problema. El benefici social és inferior, és negatiu, però el benefici personal
és positiu. Per tant, a mi em convé contaminar, em convé massacrar la natura per aconseguir tots els recursos, em convenen moltes coses que igualment, si no es té una visió àmplia de com funciona el món, que ho sento, només l'Estat pot disposar d'aquesta capacitat, doncs potser no seria una bona idea. Bé, nosaltres creiem que l'Estat ha de garantir la competència i l'Estat no ha de córrer la cursa, l'Estat ha de garantir que tothom pugui córrer la cursa en les mateixes condicions. És per això que nosaltres defensem allò que es va inventar arran de les teories i de les polítiques de Friedman, que és el xec educatiu, és el xec escolar, que és en la majoria de societats és l'Estat exerceix una forta i gran influència en la matèria educativa i és sens dubte una intervenció econòmica es miri per on es miri, perquè en aquest àmbit el futur regular de les economies, el capital humà i la productivitat futura dependran molt de tota l'educació en general. I aleshores l'Estat legisla sobre els continguts que han d'aprendre, l'Estat imposa les pautes que han de complir els centres d'educació pública i l'Estat pot emprar l'educació com un mecanisme d'adoctrinament, pot introduir assignatures pròpies d'estats perfeccionistes com, per exemple, l'educació per la ciutadania. D'aquesta manera l'Estat no construeix individus lliures que puguin emetre judicis, sinó un pensament uniforme. I aleshores nosaltres volem aconseguir que l'educació segueixi sent universal i que ningú en quedi exclòs. I d'aquesta vegada també resulta imprescindible que hi hagi certa competència entre els centres, per tal que l'excel·lència i la meritocràcia esdevinguin una realitat i no s'instauri un aprovat general ni l'apalancament per part dels funcionaris que porten anys exercint el seu càrrec. I aleshores nosaltres creiem que la resposta a això seriament és el xec escolar. Què és el xec escolar, per si algú de la sala no ho coneix? El xec escolar és un sistema de finançament educatiu que consisteix en que l'Estat entrega als pares una quantitat monetària, que l'entrega plasmada en un xec, per cada fill en edat escolar amb la qual s'abonen les despeses en qüestió del centre educatiu. Com hem dit, va ser inventat o va ser ideat per les ideologies de l'Escola de Chicago de Milton Friedman en el seu assaig del paper del govern a l'educació de 1955 i l'objectiu és millorar la qualitat de l'educació a través de la competència en el mercat educatiu. Provocaria coses, entre altres, com l'oportunitat d'escollir l'usuari en matèria educativa, promoure la competència i l'innovació entre els centres educatius estatals, privats, per atraure diversos estudiants, augmentar les fonts de l'ocupació pel mercat educatiu i obligar l'educació estatal a entrar en competència directa amb l'educació d'iniciativa privada i a millorar el seu servei. I en el cas contrari, reduiria el finançament estatal si els pares opten per retirar els seus fills en detriment d'una escola privada. Per tant, nosaltres creiem que aquest intervencionisme estatal es podria resoldre amb el xec escolar, que seguiria garantint la universalitat i nosaltres creiem que la competència i la qualitat educativa. I recordem que és un sector que es vulgui o no, és un sector que acaba sent econòmic en tant quan els alumnes seran la futura productivitat i el futur capital humà de l'economia. Bé, una resposta molt ràpida a una cosa que ha dit. Heu insistit en el de les carreteres i ja us hem dit que nosaltres creiem que ha d'haver un Estat que faci inversions, infraestructures i presti serveis que no pot prestar l'empresa privada. No digueu que nosaltres no volem Estat ni que ja sabem que no ens coordinaran les ciutats ni les empreses per fer carreteres i estem d'acord que l'Estat ha de realitzar inversions. Això no ho hem dit en cap moment i només volia fer aquesta puntualització. Vale. Bé, nosaltres, que defensava la posició de Keynes, de fet Keynes només va fer política macroeconòmica, no mai microeconòmica. Per tant, No hi ha una línia clara des del punt de vista keynesià en part de les escoles, que ho comentaré una mica després. Sobre el que comentava de tapar i posar forats, bé, de fet Keynes mai va proposar això. De fet, si la persona que no tapa forats, de fet està aturada. Aquella persona és una persona que no té ingressos, una persona que paga els seus deutes, una persona que té família, una persona que té fills, una persona que ha de posar un plat sobre la taula. De fet, per tant, és important, encara que no sigui a través de les públiques, transferències directes a través de baixades d'impostos i prestacions en espècies també. No té per què ser directament inversió pública, sinó simplement pot ser despesa pública. Després, sobre el xec escolar. Bé, de fet, sí, està bé, per què no un xec escolar? Però preferiria que no hi hagués potser una gran quantitat de nens aprenent creacionisme a l'escola. Molt emotiu això del plat a taula i nosaltres també estem d'acord en que la gent ha de menjar i ha de tindre una feina, però creiem també que l'autosatisfacció personal i la realització personal que suposa fer una feina que et motiva i que realment estàs aportant alguna cosa a la societat és també molt important i per tant
si tens feina tapant un forat però que has hagut de fer prèviament perquè no existia, no sé quin benefici ens aporta això. I l'economia, al cap i a la fi, és la ciència que estudia com satisfem les nostres necessitats, no com crear necessitats per satisfer-les perquè així estem entretinguts. No dic precisament la feina de tapaforats, sinó una transferència o espècies o baixades d'impostos. Despesa pública no té per què ser inversió pública. Abans d'un apunt, no tots els països, hi ha exemples de països que no tenen gairebé un estat molt mínim, que no, gairebé no fa despesa pública i que funcionen. El cas que m'estic referint és el cas d'Estònia. Estònia és l'exemple perfecte que en un estat petit i eficient trobem una economia que creix i que porta progrés a les seves ciutadans. Ens trobem amb tres receptes molt clares. Mantenim un deute al 10% del PIB i fem polítiques per fer ajustaments cíclics, però no tenim despesa, baixem despesa pública i no gastem més del que ingressem. Clar, és molt fàcil començar a demanar diners que ja ho pagarem perquè en el llarg termini estarem tots morts. Estònia fa i ha estat, controla les coses, però deixa els seus habitants que facin. Tenen un tipus impositiu únic del 21%. Sí, 21%. Però un dels altres fets que dona competitivitat a Estònia, els beneficis de les empreses, la part que destinin a invertir-la en la seva pròpia empresa i a generar més ocupació i a generar més productivitat, no paguen impostos. No cal que l'Estat estigui allà controlant-ho tot. Deixa, marca uns límits i deixa que les empreses creen riquesa. Es pot fer, Estònia funciona. Bé, també nosaltres podem citar casos particulars que ens convinguin, com Alemanya, amb un 48% de paper de l'Estat en l'economia. I caldria notar una cosa bastant important. Hi ha molts països nòrdics amb alta intervenció de l'Estat que han sigut molt exitosos. També cal veure el cas aquest de Estònia o Làtvia, que és especialment citat en aquesta última recent crisi. Però sabeu quan va caure el PIB d'Estònia? Un 14% durant aquesta última crisi. I l'atur precisament s'ha donat gràcies a la reducció de població que hi ha hagut a Estònia. Moltes gràcies. Primer de tot, tornar a agrair la presència de tots i totes en aquesta final, especialment del doctor Vicente Ortún, que ha accedit a ser el jurat, i els organitzadors per fer possible aquesta lliga. Nosaltres, durant tot el debat, hem defensat que la intervenció de l'Estat en l'economia fos la mínima possible. I a continuació, resumirem els principals arguments que donen suport d'aquesta postura. Primer de tot, és fals que l'Estat no tingui pes a l'economia i que tot sigui decisió del mercat. Segons les estadístiques, a l'Eurozona el 49% del PIB és producte de l'Estat. Amb aquesta xifra a la mà, l'argument que l'Estat no té pes a l'economia té poca eficiència i té poc pes. Un altre argument en contra de la intervenció de l'Estat és el fatídic cas de les preferents, com ja hem recordat. No estem obviant la part de responsabilitat dels mercats financers, però tampoc cal oblidar que van ser les regulacions de Basilea que van forçar aquesta situació. També trobem casos, un altre cop que acabem de citar, com el cas d'Estònia. És un estat petit, eficient i no fa despesa pública excessiva. I han tingut baixades i pujades, però en línies generals estan creixent i tenen prosperitat. I un dels altres grans arguments keynesians que s'ha repetit durant el primer keynesianisme és que les guerres són l'impuls ideal per reactivar l'economia. Nosaltres, l'última vegada que ho vam comprovar, les guerres només destruïen, no portaven prosperitat. I per acabar, ens agradaria citar una frase de Hayek que trobem molt encertada. La curiosa tasca de l'economia és demostrar als homes el poc que saben sobre allò que imaginen que poden dissenyar. Moltes gràcies. Bé, gràcies a tots per estar aquí presents i per escoltar aquesta final de debats. I resumirem els casos i els arguments que hem utilitzat per defensar la intervenció de l'Estat en l'economia. De fet, la paràbola dels cangurs. El Schiller, Premi Nobel, el més recent que hi ha hagut d'economia, ha fet tot tipus d'estudis, especialment sobre mercats financers, expectatives i confiança de consumidors i inversors. Ha demostrat que hi ha inestabilitats i que aquestes portarien a una caiguda de les expectatives i confiança, cosa que ens porta en el cas de la paràbola dels cangurs. També
Nosaltres, per tenir exemples d'èxit, no cal que citem només un petit país en un raconet d'Europa. En tenim molts. Són tots els països nòrdics que tenen amplis estats del benestar. I per cert, Làtvia, cal recordar-ho, va caure un 14% al seu PIB durant aquesta última recessió. També, a part de fer una política macroeconòmica estable, és necessari que l'Estat proveeixi de certs serveis que mai podran ser proveïts pel mercat per problemes d'acció col·lectiva. I per això creiem que la intervenció de l'Estat en l'economia és molt important, no només per garantir l'estabilitat, sinó també per garantir el benestar de cada un dels seus ciutadans i de les polítiques que corregeixen aquests desequilibris. Gràcies. Bon dia, gràcies als assistents, als organitzadors i als equips finalistes, a Marc, a Enric, a Roger, de Realpolitik, a Pol, a Lluís i a Lluc. El que puc dir d'entrada, millor elogi, és que és un compromís haver de parlar darrere d'ells. I que és un compromís haver de parlar d'ell, darrere d'ells, d'un tema que, en el qual estic de jurat, no per la proximitat al tema, sinó que com a degà em vaig reservar aquest últim debat. Anem a veure. El tema estava tenint un plantejament molt ampli, era el paper de l'Estat i centrat en dos economistes. Llavors jo tractaré de fer la gran visió. Vam tenir un segle XX que va durar molt poc temps. Va començar el 1917 i va acabar el 1989. El debat econòmic al segle XX va estar presidit per la discussió sobre dos grans mecanismes d'assignació econòmica: la planificació centralitzada i el mecanisme de mercat mitjançant els preus. Aquest debat va ser paral·lel i compatible al debat ideològic sobre capitalisme, propietat privada dels mitjans de producció, i socialisme, propietat col·lectiva dels mitjans de producció. De fet, hi ha hagut períodes històrics en què règims capitalistes han conviscut en sistemes d'assignació de recursos centralitzat, i al revés, en règims socialistes que han conviscut en utilització de preus. Per exemple, la Catalunya de la Guerra Civil. Per exemple, la Iugoslàvia de Tito. No obstant, jo em centraré en el més econòmic, que és Estat o mercat. Curiosament, que vosaltres no havíeu nascut, però també a Catalunya, petita, una part del sud d'Europa, la discussió de molts dels economistes que pol·lulaven i que protagonitzaven l'economia als anys 60 i 70, com a Bricall, rector de la Universitat de Barcelona, president dels rectors europeus, es centraven precisament en aquest debat, planificació centralitzada o preus. Cal dir que els gegants d'aquest debat no van ser tant Hayek i Keynes, que només es van barallar per qüestions terminològiques entre 1931 i 1936, durant el període en què tots dos van coincidir a Anglaterra, sinó que els grans protagonistes del debat va ser Hayek, Premi Nobel del 74, i curiosament el Premi Nobel li va millorar moltíssim la salut, estava molt malament, i això que donés el Premi Nobel li va fer viure gairebé 100 anys. Passa el mateix que passa amb els Oscars. Guanyar un Oscar és un factor de longevitat independent dels altres factors pronòstics. Viuen més i millor que els nominats. En principi són persones bastant... Però tornem. Keynes i res, eren baralletes petitones que d'alguna forma es van decantar a favor de Keynes quan el 36 va publicar la seva teoria general. Però el gran debat és el que va haver entre Hayek, l'austríac, i un polac, Lange. Un polac que va treballar a la Universitat de Chicago i que en temps de la Segona Guerra Mundial va fer de connexió entre Roosevelt, Estats Units, i Stalin a la Unió Soviètica. Quina va ser la contribució de Hayek i quin va ser el debat entre Hayek i Lange? Comencem per coses que tots sabeu però que convé recordar. Adam Smith va ser el primer que va tenir les intuïcions sobre les dues primeres grans virtuts del mercat,
que són la de contribuir a l'eficiència i la de reconciliar l'interès individual amb el col·lectiu. Aquestes dues grans intuïcions són les que van formalitzar Arrow i Debré molts anys després. Ara bé, qui va descobrir la tercera gran virtut del mercat? Hayek. Hayek va ser el primer que va formular d'una forma claríssima que la millor forma d'organitzar l'activitat econòmica és mitjançant la coordinació de moltes decisions descentralitzades mitjançant un sistema de preus. Un sistema de preus universal, accessible i que informa els decisors sobre preferències i sobre escassetats relatives. Clar, quan amb Lange s'està discutint de la necessitat de planificació centralitzada i et ve Hayek i et diu que no hi ha millor forma de coordinar que utilitzant aquesta senyal tan econòmica, doncs és un argument realment potent. Repeteixo, tercera virtut. Clar, perquè aquest senyal funcioni, es necessita que hi hagi drets de propietat. I el que garanteix els drets de propietat a les societats amb estat és l'estat. Perquè al fin i al cap l'economia funciona en tres coses. Guanys de l'intercanvi, incentius de propietat i senyals de preus. Quin és el paper de l'estat en aquest context tan elemental? Senzillament garantir aquests drets de propietat perquè els guanys de l'intercanvi siguin efectius. Anem a desenvolupar una mica Lange. Lange, repeteixo, Universitat de Chicago, socialista, va contribuir moltíssim a la idea de si el que és bo de l'economia és la informació que contenen els preus, per què no dintre d'una economia planificada com la Unió Soviètica introduir els senyals de preus mitjançant un càlcul econòmic? Perquè si la idea és informar de preferències i d'escassetats relatives, un planificador això també ho podria fer. I de fet, la reforma de la Unió Soviètica de l'any 62, de Lieberman, o la reforma que es va intentar a Txecoslovàquia, que la va intentar Otasik al 68, quan Dubček era president de govern, i va acabar amb l'ocupació pels tancs soviètics de Praga, anàvem en aquesta línia. En què estaven despistats? En què estaven despistats? En què no n'hi ha prou en tenir el senyal dels preus calculat entre en moltes situacions simultànies? Cal tenir els incentius que dona la propietat. Drets de propietat garantits per l'Estat amb els senyals que marquen els preus porten a una bona coordinació. El debat, que finalment el va guanyar Hayek en la pràctica, però quines han estat les seqüeles? Les seqüeles comencen a partir de 1989, quan acaba el segle XX. I acaba el segle XX amb una lectura absolutament equivocada del debat que havia hagut entre Lange i Hayek. Acaba amb una lectura simplista de l'estil de que el que havia triomfat al món era l'assignació de recursos a través del mercat i que tot el que s'unés a estat era un fracàs. Conseqüència amb aquesta concepció, Occident, els seus organismes multinacionals, van emplenar els avions que anaven cap a Moldàvia i Tajikistan i Ucrania amb economistes que van explicar el que era l'oferta i la demanda. Tothom sap el que és l'oferta i la demanda. En Bangui, en la República Centroafricana, quan els guerrillers que venen del nord desapareixen, de seguida surten els seus mercats. No és això el que s'ha d'explicar. Llavors, aquests economistes enviats en avions van servir perquè tot el bloc que havia estat en planificació centralitzada literalment s'enfonsés. La producció de molts països de les antigues repúbliques de la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques va caure a la meitat. I el millor indicador econòmic existent per a una societat, que és l'esperança de vida, es va enfonsar. Va perdre 8 anys d'esperança de vida al néixer a Rússia. Quan Occident es va donar compte d'aquesta ficadura de pota que es pot traduir, no et preocupis per com funcionen els mercats, el mercat és una condició necessària, però la condició suficient és tenir les regles de joc que permetin que allò que és socialment atractiu, socialment convenient, sigui de bon atractiu. Qui va començar a donar-se? Per posar noms, jo diria que un dels primers que es va donar va ser Stiglitz. De fet, va ser Stiglitz
quan era economista el cap, en cap del Banc Mundial, el Banc Mundial cada any treu un informe bastant influent, el que va començar a publicar informes amb aquests títols. Informe del 97, l'Estat. L'Estat en un món canviat. El Banc Mundial al 97 parlant de l'Estat. El Banc Mundial al 2001 parlant de com es construeixen institucions pels mercats. Des de llavors ha hagut això que es diu un canvi de paradigma absolutament espectacular. Gràcies no tan sols a economistes com Stiglitz, sinó sobretot als que podíem anomenar institucionalistes. Des d'un historiador com a Vicenç Vives a Catalunya, a Douglas North, acabant amb Acemoglu i Robinson, actualment a l'MIT. Per tancar, malgrat que a mi Hayek no m'agraden les persones que recolzen dictadures com la xilena, que va ser un 11 de setembre també, del 73, s'ha de reivindicar algunes coses de Hayek. Fa 70 anys que va publicar la seva obra més important, que és Camí de servitud. D'aquesta obra important cal destacar, o jo destacaria, tres missatges definitius. Un, que curiosament el judici que utilitzava Hayek sobre mercats i altres institucions no era la contribució a la prosperitat, era la contribució a la llibertat. Perquè com el mateix Hayek deia, qui busca fer-se ric és un míser, un miserable. Part important de la ideologia. Segona, no va rebutjar mai la necessitat d'un estat del benestar. Un estat que anés més enllà del que cal per garantir el funcionament del mercat. Un estat que es preocupa pels pobres, pels marginats. Llavors, possiblement el terme welfare state encara no estigués consolidat al 44. Es consolida després de la Segona Guerra Mundial. I tercera cosa d'aquest llibre que jo destacaria, molt, jo em queda molt l'atenció, és un reconeixement de l'ètica del socialisme i del comunisme al mateix temps que s'adona de que els mètodes, els mitjans que calen per implantar aquest socialisme o aquest comunisme no serien de l'agrat de la major part dels socialistes o dels comunistes. Ell venia a dir que hi ha una vulnerabilitat bàsica en qualsevol autoritat sense controls. I això es pot veure a les presons de Bagdad o es pot veure a les pel·lícules de von Trier, per exemple, Dogville, amb Nicole Kidman de protagonista. Tancada aquesta visió així molt general del segle XX, mercat, l'oblit de l'Estat, la recuperació de l'Estat, quina podria ser el més rellevant en aquest moment per un estat del mesojorn europeu com Espanya? No és tant estat més o menys, sinó quina mena d'estat. I em sembla que les dues dimensions fonamentals per a la discussió del paper de l'Estat a l'economia en un país com Espanya són, primera, no discutirem les funcions de la Guàrdia Urbana, de la policia, aquest tipus de coses admeses. L'estat del benestar. Té sentit consolidar un estat del benestar? És compatible l'estat del benestar amb l'augment de la productivitat? Com han esmentat alguns dels participants en el debat, l'experiència històrica dels països escandinaus mostren la perfecta compatibilitat entre uns incentius a una productivitat en augment amb un estat de benestar més consolidat que en cap altre lloc. Mirar-ho cap aquí. Evidència empírica, l'Inder, en fi, hi ha bastantes coses. I la segona i la més important, i amb aquesta acabo, la segona i la més important ve d'una reflexió bàsica. La riquesa de les nacions no depèn dels seus recursos naturals, no depèn de com estiguin, depèn de la qualitat de les institucions que tenen. I la qualitat de les institucions a Espanya és dolenta i porta molts anys estancada. Com reflecteixen, per exemple, el World Wide Governance Indicators. Si un país té mala qualitat regulatòria, si un país no té efectivitat governamental, si un país no controla la corrupció, si un país no respecta la llei, si un país no té aquestes funcions, és un país que no xutarà. I a mi, molt més que els equilibris bàsics de l'economia, em preocupa el nostre fortíssim dèficit institucional, que no afecta només a l'Estat, l'Estat és una de les institucions importants, però no és l'única institució. I aquí, pues, de nou, ens podríem referir a economistes com César Molinas, que va parlar aquí fa un any,
economistes com Luis Garicano, economistes com, bueno, com el mateix Acemoglu. I res més, ara els membres del jurat, que són els tres organitzadors, Marc Laporte, Pau Laporte, Adrià Moner i jo mateix, pues ens retirem a deliberar i comunicarem el resultat sobre el guanyador en uns moments. Gràcies.
Bona tarda a tots, bon dia a tots. Després d'haver deliberat entre membres de jurat i haver hagut de debatre bastant sobre veure qui era guanyador, perquè hi havia diverses coses que potser decantar en un equip o decantar en l'altre, per alguns arguments que ja es veuran després a la web, més que res perquè podrem desglosar la puntuació, el guanyador de la societat de debats aquest any ha sigut Realpolitik. Sobretot, l'argument que ha fet que aquest any l'equip guanyador fos Realpolitik ha sigut el tema de la coordinació entre els membres del grup. Ja ho vam comentar en diverses ocasions que l'equip Staten Heights bàsicament participava una persona i llavors aquí el que ha fet de cantar la balança, perquè a nivell argumental està tot bastant equilibrat, ha sigut això. Em sap molt greu, però ha sigut potser el tema més determinant en aquest sentit. Per l'altre, a nivell argumental de debat ha sigut molt alt. Veure com gent de primer és capaç d'argumentar en aquest sentit, bueno, primer i segon. Bueno, ja és primer i segon, no? Sí. És un gust i un honor haver pogut estar organitzant tota aquesta ciutat de debats. Moltes gràcies. Bueno, res més, jo només agrair-vos els que organitzaríeu l'any vinent aquesta societat de debats, que curiosament és una de les activitats més interessants que es fan a aquesta facultat, malgrat que no sigui una de les més concorregudes. En qualsevol cas, el factor pronòstic d'haver sent membre d'una societat d'aquests i fins i tot haver guanyat és extraordinari, molt més que seguir moltes assignatures i treure bones notes. Gràcies. Moltes gràcies i donem per acabada la 12a edició de la Societat de Debats.